Hola, gràcies per ser part d'Espírit. Benvingut a la càpsula 1. Llegir i escoltar la mirada. Exploració 000. Història, mirada, imaginació i creativitat. Segueix atentament les següents instruccions per començar. Inscriu-te en el programa educatiu Espírit des del link que hi ha a baix i omple el formulari. Una de les intel·ligències secretes d'Espírit es posarà en contacte amb tu a través d'un número de telèfon perquè triïs 4 números a l'atzar. Després, Espírit t'enviarà a partir dels teus números a l'atzar el següent material: una imatge relacionada amb la història de l'art, una imatge d'una intel·ligència creativa d'Instagram, una fotografia de la història de la humanitat i una paraula secreta. Amb aquest material, explora la teva memòria. Tens el poder de mirar amb molts ulls. Comença un viatge per la galàxia. Continuem amb l'exploració 000. Realitza els següents exercicis. Abans d'anar-te a dormir, i quan tinguis les imatges i la paraula a les teves mans, posa't en un lloc molt còmode per a tu. Observa-les detingudament durant uns minuts. Pren-te el teu temps. Després, guarda les imatges i la paraula en un lloc secret de la teva casa. Pots utilitzar un dispositiu tecnològic o imprimir-les en paper. Intenta no oblidar on les vas guardar. Després, vés a dormir. Somia. Quan et sentis preparat per a continuar amb l'exploració 000, cerca les imatges en el lloc on les vas guardar. Posa't de nou en un altre espai còmode de la casa i torna a contemplar les imatges. Observa les formes. Observa novament tots els elements que hi ha en cadascuna de les imatges. No et perdis cap detall. Posa'ls zoom o utilitza una lupa. Imagina situacions. Quines relacions trobes entre les imatges? Intenta connectar una imatge amb una altra. Juga amb elles. Torna a guardar de nou les imatges i la paraula. Pot ser en el mateix lloc secret o en un altre nou. Recorda no oblidar on les vas guardar. Necessitem les imatges i la paraula per a la següent exploració en la càpsula 2. Quedem atents. Ens veiem aviat. Som Espírit.